no resta a la superfície, d'acord? Aquí anirem a sota, val? I anirem als jardins de coralls que hi ha al Parató del Cap de Creus, a Illes Medes i de fet bona part de la costa nord catalana, la Costa Brava, però també a l'Ametlla de Mar i altres entegins pots trobar aquests jardins de coralls. I què tenen a veure els microbis i els coralls? Molt. No es pot entendre el corall. Qui vota que el corall és un animal? Qui vota que el corall és una planta? Vale, perquè és a dir, encara a vegades, com que és sèssil i és així, hi ha gent que pensa que pertany més al regne vegetal que l'animal, però això és molt important, és a dir, el corall és un animal. I sense els microbis no se'l podria entendre, el corall, d'acord? Perquè el corall és molt més que un animal, d'acord? Nosaltres, quan veiem els coralls, com per exemple, això és per l'amodicià clavat a la Gorgònia roja, potser el corall més bonic del Mediterrani. Després també hi ha el corall vermell, que és amb aquesta joieria, que també és molt maco, però a mi m'agrada molt més la Gorgònia. El que veiem són colònies d'animals. Els animals són això. Això s'anomenen pòlips. Si us hi fixeu, això, si ho gires és una medusa, perquè estan emparentats. És a dir, una cosa d'un tentacle. Però una medusa és una i un corall són centenars, o a les milers, depèn de com i la colònia, perquè nosaltres el que veiem són colònies. I després aquestes colònies després fan esculls en el tròpic o en el nostre cas al Mediterrani fan aquests boscos naturals. Però aquests pòlips tenen organismes simbionts i aquests organismes simbionts són essencials per a la seva supervivència. Alguns coralls, els que formen esculls, en el Mediterrani només hi ha dues espècies, la Gorgònia per exemple no és un corall formador d'esculls, tenen unes altres simbionts, uns fotosimbionts, també s'anomenen zooxantel·les, que els proporcionen menjar i sense elles moririen. Vosaltres heu vist les imatges del gran escull, la gran barrera del corall australiana, que de tant en quant es torna blanca i que diuen hi ha un fenomen de blanquiment de la barrera del corall, tots es moriran, tots no, però un percentatge es moren cada cop que passa això. El que els hi passa és que perden aquests fotosimbionts. I són aquestes algues les que donen el color als coralls tropicals. Tots aquests colors venen tot